Un sindicato es el instrumento organizativo y la negociación colectiva es el instrumento operativo. Un sindicato que no negocia no es un sindicato, no tiene que ser para nada esto. Por lo tanto, comentarles que años atrás cada trabajador o trabajadora era de una empresa y esta pertenecía a un sector y esto parecía que era para siempre, para toda su vida laboral. Los cambios habidos en los sectores de la producción y los servicios han provocado que el principal reto del sindicalismo sea agrupar intereses. Ya no hay barreras rígidas. Uno ya no es de un oficio, de una empresa o de un sector. La empresa fordista ha pasado a la historia. Ahora tenemos una gran tarea en el sindicato. Se trata de reconstruir la red de intereses en ámbitos más amplios y articular la acción sindical alrededor de lo que nos es común a todos y a todas, los derechos, las políticas desarrolladas por los distintos gobiernos basados en el adelgazamiento del sector público, los recortes y las privatizaciones y unas durísimas reformas laborales que dificultan mucho nuestra acción sindical en la empresa y en los sectores. Pues bien, la defensa del Estado social es una gran oportunidad para recuperar la capacidad del sindicalismo para agrupar intereses. De todas maneras, una cosa tenemos que tener clara, sin los valores del sindicalismo de clase, es difícil conquistar derechos y todavía más agrupar intereses. Los que aquí estamos hoy pertenecemos a un sindicato de clase con una tradición muy larga, de 50 años ya, de sindicalismo de nuevo tipo. Un sindicalismo donde lo socioeconómico y lo sociopolítico tienen mucha importancia. El territorio que abarca nuestra Unión Intercomarcal son 3 comarcas, Vallés Oriental, Osona y Maresme. Hoy iniciamos una nueva etapa en el Maresme para dar un impulso al sindicalismo de Comisiones Obreras, hablando sobre las empresas, los centros de trabajo, pero también para hablar de la actividad económica, de política industrial, de mercado de trabajo, del paro, de la pobreza y la exclusión social, de las pensiones, de la política sanitaria y política educativa, de movilidad, de medio ambiente y de política de vivienda, de desarrollo ambiental y demás cosas. De todo esto vamos a hablar hoy y seguiremos hablando de ello como hilo conductor de nuestra actividad sindical. Per fer reformes en l'àmbit educatiu, en el sistema de pensions, en la protecció i promoció social, en la sanitat pública, en les polítiques d'inclusió, en la millora d'aplicació de la llei de la dependència, malauradament. Com tots i totes sabem, les polítiques aplicades pels governs per a reduir el dèficit van en la direcció contrària. Retallades socials, privatització selectiva de drets, aprimament de l'estat de benestar, els principis d'un estat social i democràtic de dret i que propugna com a valors superiors al seu ordenament jurídic la llibertat, la justícia, la igualtat i el pluralisme polític. Els ha deixat per més endavant. Creiem que tota acció, manifestació, iniciativa i mobilització que es promogui en contra de les polítiques austericides i de retallades de drets ha de rebre el suport del sindicat. Companys i companyes, els sindicats sou vosaltres, tots els afiliats i afiliades, els que esteu treballant o a l'atur, també els pensionistes i jubilats. Hem d'estar en tensió i amatents a tota convocatòria mobilitzadora que organitzi el sindicat o que participi d'altres agents socials, sigui sindicals, cívics o socials. La que tenim més a prop aquest dissabte a Barcelona, a les 6 de la tarda. A mi m'agrada fer una crida a la participació. Els que hi sou, els que sou pares i exerciu com a pares, com a membres d'associacions de pares, dels consells escolars a les escoles, us heu d'incorporar també a aquest moviment de pares i mares. I aquesta crida de participar en altres àmbits que no sigui el sindical la faig extensible a tothom. La militància d'un sindicalista ha de tenir continuïtat en altres àmbits, en les entitats socials, culturals, cíviques, polítiques també. Aquestes entitats s'han de veure enriquides amb la presència dels sindicalistes.
L'experiència ens ho demostra fa temps que les dobles, les triples militàncies no resten, sinó que sumen. I sobretot enriqueixen a les persones i augmenten les seves capacitats per l'activitat sindical. 4 anys ja que portem de grans retallades pressupostàries, la sanitat pública a Catalunya ha perdut gairebé 1.900 milions d'euros, que ha significat, tots ho sabem, la desaparició de serveis d'urgència, tancament de llits hospitalaris, el doble pagament a la farmàcia, la desaparició del dret a l'assistència sanitària de molts ciutadans i també la gran reducció de salaris i de drets laborals dels treballadors d'aquest sector. Al Maresme, fa 2 anys, hem tret de l'armari, el teníem guardat, un instrument unitari com era la coordinadora en defensa de la sanitat pública. Nosaltres hi participem, hi hem participat i tenim la intenció de seguir-hi participant. El 31 de maig, ho sabeu, a Mataró hi va haver-hi una manifestació que va tenir prou èxit, però no suficient. La lluita per a una sanitat pública de qualitat i universal ha de ser una de les prioritats de la nostra acció sociopolítica. A banda de l'Hospital de Can Ruti, que tenim com a referència d'algunes poblacions al Maresme Sud, són el Consorci Sanitari del Maresme, l'Hospital de Mataró i altres serveis, i la Corporació de l'Alt Maresme i la Selva, els que presten, els que són els prestadors dels serveis sanitaris, juntament amb l'Institut Català de la Salut. També hem d'estar amatents i alerta en donar suport a les seccions sindicals d'aquests hospitals en les seves justes reivindicacions i també donar-los suport de cara a les eleccions sindicals, sí, una part dels serveis socials que va molt lligat a l'activitat de la Federació de Pensionistes i Jubilats. Són ells, aquesta federació, els que conjuntament amb la Unió Intercomarcal han d'organitzar la seva presència en la representació que es calgui, hi ha entitats de caire comarcal i de caire local, i també elaborar les propostes. I també el marcar estratègies de col·laboració amb altres entitats i definir un pla de treball en aquests sectors, com és la defensa de les pensions, la defensa de l'atenció a la dependència, que ha sigut per les polítiques pressupostàries també atacada. Ens volien fora i estem aquí. Aquesta és la primera que hem de tenir clar. Perquè portem, els anys que portem de govern del PP i els anys que portem de govern de CiU, un dels objectius que tenien era fer-nos fora. Fer-nos fora de les institucions i, sobretot, aprovar una reforma laboral que ens fes fora de les empreses. Que no ens deixessin signar convenis. Pues no lo habéis conseguido, muchachos. Aquí estamos. Comissions Obreres. Cadascuna i cadascú de vosaltres. En el territori no us han fet fora i no us faran fora. Perquè junts som terriblement gent que ha pres partit, gent que no és indiferent. Que avui en dia, companyes i companys, el que vosaltres feu a les empreses és un acte heroic i en algun punt un acte de locura. Perquè estem més indefensos que mai. Al llarg de la democràcia mai havíem estat tan indefensos, els delegats i delegades. I a més amb el clàssic, amb el que ja teníem abans, que vas per l'empresa y dices, me voy a una reunión, y ya tienes un compañero diciendo, ya, una reunión a la playa. Això ens passa encara, Però el pitjor és que els empresaris han aconseguit, en aquest darrer tram, de la paella de l'economia, treure el nostre mànec i quedar-se només amb un, el seu. Però el que ells no compten és que nosaltres, encara que no hi hagi mànec, encara que ens cremem, agafem la paella també. Agafem la paella també. I no els hi regalem la paella a ningú. Perquè hi ha una manera que està claríssima. L'única manera de fer créixer l'economia és repartir els diners. L'única manera de fer créixer l'economia és que els diners arribin a la butxaca de la gent. L'única manera de fer créixer l'economia és moure la roda del consum. Aquest país ha crescut moltíssim en temes d'exportació. Pero ¿alguien de aquí lo nota? Eso sí, los ricos cada vez son más ricos. Eso sí. Tampoc la iniciativa des d'aquí, des del territori.
Hi ha algun ajuntament que fins i tot s'ha atrevit a posar en els seus plans «tenemos que contactar con algún business angels d'aquests que vingui i nos traiga inversores». I la iniciativa de Mataró? I la iniciativa del Maresme? Què passa amb els maresmencs i les maresmenques? Que els seus governants no hi confien? Que creuen que des d'aquí no en sabem? Aquest és el primer toc d'atenció que estem fent darrerament la Unió Intercomarcal a aquelles taules de concertació a les que hi som. No cal buscar algú que vingui de fora a salvar-te, cal buscar la manera de generar recursos perquè la gent des d'aquí pugui tirar endavant. En aquest reforçament del sindicat no només fem aquest procés de reestructuració organitzativa interna de les fusions territorials i federatives, sinó que també hem d'adequar l'estructura de costos als ingressos que tenim en aquest moment per fer el sindicat sostenible, per fer el sindicat adequat als costos del sindicat, adequat als ingressos que disposa. Però la tercera qüestió en el tema de reforçar el sindicat, si una és buscar una organització més propera, més àgil, si l'altra és tenir una estructura de costos suportable i sostenible, la tercera és que nosaltres hem també de promoure pràctiques en la nostra actuació sindical que siguin coherents amb els valors que nosaltres volem evidenciar. Fer evident que la gent del sindicat som d'aquesta manera de ser. Per tant, reforçar el sindicat passa per aquestes qüestions, però passa també i fonamentalment després ja per les dues qüestions instrumentals. Podem fer aquestes coses, però aquestes coses han d'anar acompanyades de més afiliació i de més representativitat. Nosaltres en aquests moments hem d'apostar per fer créixer l'afiliació, perquè l'afiliació és la garantia de la independència, de l'autonomia del sindicat, de que no li devem cap favor a ningú, que vivim de la quota que la gent paga. Per això hem de ser més homes i dones afiliats al sindicat. Els hi hem de dir, als companys i a les companyes, que avui és moment d'agrupar-se, d'afiliar-se, de cotitzar. No només ho hem de dir-ho, hem de fer plans de treball concrets a les empreses per veure com és possible en aquesta empresa, quines coses podem fer per incentivar l'afiliació. Hem de fer el seguiment de les baixes, si alguna persona es dona de baixa hem de veure per què es dona de baixa, si és un problema econòmic, si és possible mantenir-lo, si és un problema amb la política sindical, saber-ho, perquè potser estem fent alguna cosa malament i va desval saber-ho. Per tant, hem de fer, en relació a l'afiliació, també un treball que ens permeti veure com millorem l'afiliació. I les eleccions sindicals és també l'altre espai que nosaltres hem de veure i estar molt a sobre, perquè en les eleccions sindicals ens juguem dues coses fonamentalment. Una, la nostra força representativa a l'hora de seure a les taules de negociació i plantar cara a la contrapart, sigui a les empreses, als sectors o sigui davant del govern. O tenim una representativitat real atorgada directament pels treballadors i les treballadores a les eleccions sindicals o al davant se'ns rifarà. O nosaltres som el primer sindicat o davant se'ns rifaran. Per tant, això hem de tenir-ho clar. Les eleccions sindicals per nosaltres són importants des del punt de vista de la força en els espais de negociació, d'articular el conflicte social. Però també les eleccions sindicals és el baròmetre d'allò que nosaltres fem. Amb les eleccions sindicals nosaltres ens confrontem amb la realitat. Nosaltres sabem si realment representem o no els treballadors i les treballadores. Allà se'ns avalua la nostra feina diària, del dia a dia, no de cada 4 anys quan anem a buscar. O nosaltres tenim les eleccions sindicals com un element on la gent ens examina i ens diu si ho hem fet bé o ho hem fet malament, si confia en nosaltres o no confia en nosaltres, també aleshores ho tindríem fatal. Per tant, nosaltres hem de posar en les eleccions sindicals una gran atenció. Certament, per guanyar-les, però per guanyar-les no numèricament, sinó per guanyar-les perquè la gent revalida en la seva votació presentant-se com a candidat i candidata a les llistes de comissions obreres perquè saben que és un nivell de compromís social important que volen fer amb els seus companys i companyes, perquè veuen que en la pràctica quotidiana, dia a dia, a les empreses, el delegat i la delegada de comissions obreres és el seu company, el canalitzador dels seus problemes concrets. És això el que ens ha d'interessar i això és el que hem de treballar i ho hem de planificar, i ho hem de programar i ho hem de fer-ho. Per tant, afiliar i eleccions sindicals són importants. Un fuerte abrazo, o diría en catalán, una abrazada muy fuerte a todos los compañeros que han venido hoy a esta asamblea. En nombre de Comisiones Obreras y recordarles que estamos en la calle Castaño 120 y ahí estaremos todos los días y a partir del lunes que viene más reforzado todavía,
porque a mí me han dado el alta y yo estaré ahí también. Por eso, por lo tanto, estaremos ahí completos. Muchas gracias a todos y buenos días. Salud.